Comença la temporada de fruita dolça enguany amb una situació insòlita per productors i temporers. S'habilitaran 40 busos que traslladaran els treballadors que fan la campanya a la Ribera d'Ebre. La propera setmana reforçaran les línies habituals i s'afegiran més autobusos per tal de facilitar el desplaçament als donarers. Així ho ha comunicat el delegat de govern a les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, que també ha esclarit que finalment no s'utilitzaran els busos escolars tal com es va apuntar inicialment. Perquè són busos que estan contractats per al que estan contractats. Dos, perquè tot i que el Departament d'Ensenyament i la Generalitat de Catalunya continuen fent uns pagaments, aquests busos estan a disposició del transport escolar per si reanuda quan se tingui que reanudar. Per tant, s'ha cregut convenient de no utilitzar aquests busos i per temes també de legals, per entendre-nos. Aquests autobusos només omplen un terç de viatgers, però des de la delegació del govern es demanarà que s'ampliï fins al 50%, sempre garantint les mesures de seguretat, fet que també minimitzaria els costos. Els jornalers també hauran de comptar amb la targeta T10-120 que bonifica el preu del viatge. El cost l'assumirà el treballador o l'empresa, depenent del contracte entre les dues parts. Respecte als desplaçaments alternatius, com les furgonetes o els cotxes, en el cas de les furgonetes de 9 places només podran tindre 3 viatgers i en el cas dels cotxes 2 ocupants, el conductor i l'altre al darrere. En un euro, el temporer pugui pujar de Deltebre a la Torre de l'Espanyol. Això és lo bonic d'esta targeta, no? Que en la T10-120 una persona en 2 euros pugui anar a treballar. Perquè si no, no seria viable perquè no seria viable. Per tant, l'única manera és que la Generalitat aquí faci un esforç i el govern fem aquest esforç de posar aquests busos. El Consell de Direcció del Govern de les Terres de l'Ebre també ha tractat altres qüestions del territori. En l'àmbit sanitari s'ha detallat el nou sistema de comptabilitzar les dades d'afectats per la Covid-19, ja que ara inclou els casos sospitosos que tenen un seguiment des de l'atenció primària. Pallarès ha remarcat que les Terres de l'Ebre continuen com un microclima respecte a la pandèmia, ja que registra un dels números més baixos de Catalunya. Amb tot, alerta que l'episodi encara no ha finalitzat i, per tant, no s'han de relaxar les mesures.